dia. Ja anem cap a la zona del calaix. Mare meva, quin vent que fa. No sé si correrem, volarem o sortirem volant. Però bueno, fa molta sensació de fred. Altres curses dirien que feia fred, però en aquesta és la sensació de fred que és molt acusada. Doncs res, de moment les carpes del guardarroba, on graven les medalles, ja l'he vist un parell de vegades aixecar-se i esperem que no surti ningú volant. Vinga, vagi bé, adéu.
Venga! Venga, venga, venga.
Esta mañana no queríamos hablar del viento. Está un poco ventoso, sí. Mira, al final, espectacular. Mira, Alberto. Este señor ahí arriba Está ahí con el móvil. Hola. está desde luego en tribuna de lujo. Pues atención porque nos pasan ya los tiempos de las atletas con discapacidad visual que nos han llegado a la meta. Si estáis por aquí, por favor, Fernando Menor, Marc Gibert, Fernando Marsilla, Mari Carmen Paredes, Rosalía Lázaro, os esperamos en zona de podio, por favor. Nada, pues, con lo que... Sí, felicidades. Gracias. Ah, perfecto. Sí, la duda que m'ha sortit i la duda que em veig. Si no m'he fet la bandera. Finalitzada la mitja marató de Barcelona, ja tenim la medalla. Hem gaudit la cursa, molt de trànsit, de veritat. Era una cursa molt atapeïda. Els carrers, al 99% de la seva capacitat. Costava en certs trams mantenir el ritme, però bueno, s'ha pogut anar seguint. Del principi fins a Gran Via mantenim un ritme fins i tot més baix de l'habitual, no perquè fes pujar el paral·lel, sinó per la quantitat de gent que hi havia. Després ja a la Gran Via començaves la cursa i res, una vegada a Poblenou ja començaves a córrer una miqueta. Aprofitava alguns trams que guardava la càmera per poder córrer un pelín més i res, segons el rellotge, 1 hora, 44 minuts i 45 segons. Ja veurem ara quan arribi el telèfon o em gravi la medalla a veure què m'ha sortit. Vinga, vagi molt bé, seguim, adeu.